El sindicat d'Unió de Pagesos ha denunciat en roda de premsa aquest dimecres 26 de setembre a Manresa que els bisbats de Solsona i de Vic haurien immatriculat en el registre de la propietat al seu nom 430 propietats, tant públiques com privades, de 95 municipis al Bages, Berguedà i l'Anoia. Unió de Pagesos ha explicat que, entre les propietats que els bisbats haurien inscrit per primer cop al registre, s'hi troben 203 ermites, esglésies i capelles, 52 cases rectorals i rectories, 50 cementiris, 95 terrenys i finques, a més de coberts, horts i algun habitatge. El sindicat s'ha mostrat molt crític amb aquestes immatriculacions. I hem tingut, i això també cal dir-ho, perquè aquí hi ha moltes responsabilitats, no només les responsabilitats de qui fa el tema, que són la jerarquia de la Iglesia, els bisbats. A veure, els governs espanyols, durant de 13 legislatures, dos governs d'UCD, 6 governs del PSOE durant 21 anys i 5 governs del PP durant 14 o 15 anys, han permès que estés en vigor una normativa que era anticonstitucional, que era preconstitucional, i l'acordar la Constitució era anticonstitucional. Però anticonstitucional durant 38 anys, des que vam acordar la Constitució, fins al 2015, que van estar immatriculant. Normativa contrària a la Unió de Pagesos durant 30 anys, que vam estar a la Unió Europea i es va fer servir aquesta normativa. I han deixat actuar durant 68 anys els bisbes de notaris en aquest país. Unió de Pagesos, que s'ha compromès a investigar totes les immatriculacions de Catalunya, compareixerà el proper mes d'octubre a la Comissió de Justícia del Parlament per denunciar les irregularitats que, segons el propi sindicat, hauria comès l'Església Catòlica i demanaran al Parlament que s'aprovi una resolució contra aquest procediment i també han fet una crida als ajuntaments demanant que es posicionin vers les immatriculacions. També vam demanar, perquè veiem que els ajuntaments i els alcaldes responen poc a aquests temes, que s'impliquessin com a partits i que de forma unitària la Unió de Pagesos i tots els grups parlamentaris que volguessin, els grups polítics que volguessin, ens dirigéssim als ajuntaments perquè s'aprovessin també a nivell d'ajuntaments mocions contra les immatriculacions a tot Catalunya. Seria important, doncs, lògicament, doncs, obtenir aquesta resolució del Parlament, seria importantíssima, i també tindre el màxim d'emocions dels ajuntaments contra això. Ho podem fer com Unió de Pagesos, però nosaltres no volem aquest protagonisme, nosaltres el que volem que es despertin tots els ajuntaments. I si això implica que els seus partits, doncs, també ho demanin, doncs serem molts que ho demanarem i potser ho faran massivament els ajuntaments i serà importantíssim per tirar endavant una lluita, doncs, molt important. El bisbat de Vic ha fet públic un comunicat davant la denúncia pública d'Unió de Pagesos i ha assegurat que les immatriculacions dels temples catòlics s'han fet de manera completament legal i han volgut deixar clar que no es tracta en cap cas d'una apropiació ni d'una expropiació. Des del bisbat de Vic asseguren que l'Església ha registrat el que documentalment li constava com a propi i que no tenia cap propietari anterior al seu nom.